Però que avui també ha volgut fer costat als seus colors grocs. Aquí tenim, doncs, arriba Dolça Ullagatell, la dueleta del Club Natació, i Judit Seifert, la dueleta de Navarra, també darrere d'ella, segona classificada. Bé, després de 18 edicions aquí a Sant Joan de les Abadesses, estem realment satisfets perquè hem aconseguit que 276 persones es presentin aquí en un dia esplèndid, amb la participació rècord de totes les edicions. Ningú ha pres mal, ha estat una carretera complicada perquè hi ha hagut un tram que l'hem tingut que compartir amb una cursa de ral·lis antics. Al final ens hem pogut posar d'acord i al final hem partit la carretera, ningú ha tingut que suspendre la seva activitat. La participació sembla que, com he dit, ens ha acompanyat molt. Realment nosaltres esperem, com a club, haver fet una molt bona aportació aconseguint segons o tercers per equips. La gent, pel que veig, està molt contenta. Crec que els agrada venir aquí a Sant Joan, saben que està bastant ben organitzada, crec que no hi ha masses errades i esperem en realitat que la gent torni la propera vegada amb aquesta mateixa empenta i amb aquestes mateixes ganes que han vingut com fins ara aquestes 18 edicions. Bé, doncs una altra edició del Dueló, crec que és segur un rècord de participants amb 271. Vam tenir una mica de problemes a l'hora d'organitzar-ho perquè coincidia amb un ral·li i Trànsit havia donat permís a les dues entitats, però crec que s'ha superat amb escreix i crec que ha estat un gran èxit, i felicitar, com no, el Club Triatló Sant Joan, especialment amb en Jordi Roquer i en Josep Maria Mercè.